procedir a la constitució del nou Ajuntament de Fontanars dels Alforins a la vista dels resultats produïts en les eleccions celebrades el passat 26 de maig de 2020. El procediment per a la constitució de l'Ajuntament, de conformitat amb allò dispost per la legislació electoral vigent, implica la realització de les següents operacions. Primer, la constitució de la mesa d'edat, formada per els consellers electes de major i menor edat, l'acreditació dels consellers electes davant la mesa d'edat, mitjançant la presentació de la credencial expedida per la Junta Electoral del nou tinent del DNI, el jurament o promesa del càrrec de conseller i l'elecció de l'alcalde a poder. Per a la constitució de la mesa d'edat, en aquest cas, estarà presidida per l'electe de major edat, que resulta ser don Rafael Calabuig-Biosca, i, siguent el vocal, l'electe de menor edat, en aquest cas el don Alberto Segura Boera. En el moment de prendre possessió i per adquirir la plena condició dels seus càrrecs, els candidats elèctrics deuen jurar o prometre davant la Constitució quan vagin siguent nombrats pel president. En primer lloc, prendran possessió els membres de la mesa d'edat, que són l'electe de major edat, Rafael Calabuig-Biosca, i el de menor edat, Alberto Segura Boera. Per favor, els membres de la mesa d'edat poden arrimar-se a presidir la sessió. Buen día. Se declara abierta la sesión para la constitución del Ayuntamiento de Fontanars dels Alforins. Irán subiendo de uno a uno al estrado y acreditarán su personalidad mediante la exhibición del DNI ante la mesa de edad. Los concejales irán tomando asiento en los escaños destinados al efecto. Julio Biosca allí. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Fontanars dels Alforins con lealtad al Rey y hacer respetar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Jurem per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Fontanars dels Alforins amb lleialtat al Rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Ahora sí, los concejales irán tomando asiento en los escaños destinados al efecto. Julio Biosca allí. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Fontanars dels Alforins, amb lleialtat al Rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Lourdes Nicó Tolzà. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Fontanars dels Alforins, amb lleialtat al Rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana.
Sergio Bortera Úbeda. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Fontanars dels Alforins, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Anna Torró Pons. Jure per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Fontanars dels Alforins, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Vicent Rivera Lladosa. Jure per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions de càrrec del regidor de l'Ajuntament de Fontanars dels Alforins, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Queda constituido el Ayuntamiento de Fontanars de los Alforins. A continuación se procederá a la elección del alcalde, por lo que el secretario tiene la palabra para explicar el procedimiento de elección. El procediment d'elecció previst en l'article 196 de la Llei Electoral General és el següent. En la mateixa sessió de constitució de la corporació es procedirà a l'elecció de l'alcalde d'acord amb el següent procediment. Poden ser candidats tots els consellers que encapçalen les seues corresponents llistes. Si algun d'ells obté majoria absoluta dels vots dels consellers, serà proclamat electe. Si ningú d'ells obté aquesta majoria, serà proclamat alcalde el conseller que encapçala la llista que hagi obtingut un major número de vots populars en el corresponent municipi. En cas d'empat, es resoldrà per sorteig. Los concejales que encabezan las listas mantienen su candidatura a alcalde o lo retiran. Los candidatos, señor Bioscallín y Rivera Lladosa, mantienen su candidatura, ¿vale? El sistema de votación elegido puede ser ordinario o secreto. Lo normal es el ordinario, si no diu ningú el contrari, ¿vale? Vots a favor de Julio Biosca i Lli. Vots en contra. Vots a favor de Vicente Rivera Lladosa. Vots en contra. Por lo que es proclamado alcalde presidente del Ayuntamiento de Fontanars de los Alforins, procediéndose previa promesa de cumplir fielmente las obligaciones del cargo con lealtad al rey y respetar y hacer respetar la Constitución y el Estado de Autonomía de la Comunidad Valenciana, a tomar posesión del puesto de alcalde. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Fontanars dels Alforins, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. No, tú ya despedido.
Procedim a cedir la paraula als diferents portaveus dels distints grups polítics municipals de menor a major, convidant-los a donar, si ho desitgen, una explicació del seu vot o qualsevol coseta que vulgueu comentar. Vicent? Bon dia a tots. Primer que res, felicitar al guanyador. Després, donar les gràcies a tota la gent que m'ha apoyat durant estos anys i també donar les gràcies a la gent que ha pogut formar la candidatura, la llista, i res més, agrair a tots els que heu vingut i desitjar-li estos 4 anys que la feina que feu lluïsca i que sigui bona per al poble. Gràcies. Si em permetiu, vam acabar la legislatura fent un discurs dels meus i vull començar aquesta legislatura en un discurs dels meus. Bon dia a totes i a tots i gràcies per acompanyar-nos en aquest acte en el qual donem pas a la legislatura que avui comença. En primer lloc, vull compartir amb tots vosaltres el meu agraïment i estima a les que han estat aquests 4 anys les meves companyes d'equip de govern. Maria Àngels, Rosalia, Bea. Deixeu un llegat de molta feina, responsabilitat, resultats i compromís amb el vostre poble. Heu treballat fins l'últim moment i sempre d'una manera de fer les coses que han tingut la premissa de la senzillesa. Per això, senzillament, vos dono les gràcies en nom de tot el poble i en nom meu, gràcies per tant i per tot el que heu aconseguit. També un agraïment especial i sentit a la meva parella i a la meva família, que tanta paciència i estima em demostren dia a dia. El 13 de juny del 2015 va donar inici el meu caminar en l'alcaldia de Fontanars dels Alforins i 4 anys més tard, gràcies al suport del col·lectiu de Compromís i de la confiança de les veïnes i veïns del nostre poble, manifestada el diumenge 26 de maig, així torne a estar per assolir amb orgull, satisfacció i responsabilitat 4 anys més d'alcaldia. En el període de temps entre 2015 i 2019 hem aconseguit fites importants. L'anhelat equilibri econòmic i financer de l'Ajuntament, augment molt significatiu i patent en la inversió en les polítiques culturals, educatives i de benestar social, millora en les infraestructures municipals, aconseguint no sols la seva eficàcia, eficiència i rentabilitat, sinó també dotant-la de la necessària seguretat en el seu funcionament. Hem peleat i fet tot el possible, i quasi sempre amb silenci i sense rebombori, per a que l'administració provincial, la Diputació i les diferents conselleries de la Generalitat Valenciana escolten les necessitats del nostre territori i de les persones que l'habiten, aconseguint, entre altres, tenir l'aula educativa gratuïta per a les xiquetes i xiquets de 2 anys, com també estar presents en el projecte de recuperació de la línia de transport de viatgers en autobús de Fontanars a Ontinyent, com abans molts hem i heu conegut. Hem rebut l'empenta i col·laboració necessària per aconseguir aprovar el Pla General d'Ordenació Urbana, que després de 14 anys, amb molt d'esforç i treball, a la fi veu la llum i que necessitarà l'implicació de totes i tots per a fer-lo real i viable i per a corregir allò que pel pas del temps hagi pogut quedar desfasat. Però tota aquesta activitat de govern i els seus resultats no s'aconsegueixen sols i és també gràcies a la participació, empenyiment i col·laboració de moltes persones, convençudes que amb la seva ajuda i aportació
fan realitat que la vida del nostre poble millore dia a dia. Gràcies també a les diferents associacions que amb la seva voluntat i activitat fan realitat el que al 2015 ja vam dir, el Junts fem poble. I així ha sigut, i ha de seguir, perquè és cosa de totes les alforineres i alforiners que el nostre poble assolisca els seus reptes de present i futur. Vull també recordar i agrair als que han sigut companys de corporació municipal, realitzant la necessària fiscalització, seguiment, control i confrontació de propostes, i que entre tots hem treballat per a que siga amb el respecte i educació necessaris, per a que la tranquil·litat del debat demostre que les males arts i la crispació no han de tenir cabuda en l'activitat municipal. És tasca i responsabilitat dels que ara formem la nova corporació municipal que aquest siga sent el camí i que quan en el calor del debat i exposició de les nostres diferents visions sempre regne la racionalitat i el respecte al qui puga opinar de diferent manera. Nous reptes s'obrin pas com a alcalde, consolidar tot el bo aconseguit, corregir les errades i aprendre de les mateixes. Tots sabem quin privilegi de territori tenim i que molts dels qui ens visiten es queden meravellats. Però tot això necessita la seva corresponent normativització, que garantisca no sols el present, sinó que les futures generacions d'alforiners puguen gaudir del que ara nosaltres tenim. Són necessàries i fonamentals assolir polítiques basades en la conservació, protecció i sostenibilitat del territori, que impulse i generen l'activitat econòmica necessària per a crear riquesa i enfortir el nostre benestar, amb la suficient empenta per aconseguir les sinergies necessàries per establir nova població i garantir les millores en els serveis fonamentals per a viure al nostre poble. Polítiques per a recuperar el nostre patrimoni i que li doni més valor als orígens i història del nostre poble i al mateix temps servisca d'atracció per a més visitants. Hem de reforçar el suport a l'agricultura, millorant les necessàries infraestructures que dia a dia fan servir, però sempre amb la màxima eficiència econòmica i integració en el paisatge, per a no restar ni una miqueta de l'alt valor que tenen les terres dels alforins. Hem de sumar esforços amb aquells que porten anys posant en valor el nostre territori i, com no, un element tan característic i singular com és el vi dels alforins, oferint propostes renovades que puguen ajudar a donar més valor afegit a tot l'aconseguit i afavorir la seva activitat. Hem de treballar per una rehabilitació, renovació, desenvolupament i consolidació urbanística, que no sols servisca per a millorar els nostres carrers, places, jardins i el patrimoni existent, sinó que també doni la necessària i irrenunciable seguretat jurídica per a qualsevol proposta o projecte. Altre pilar fonamental de l'activitat municipal ha de ser desenvolupar les propostes necessàries encaminades a fomentar les accions ambientals que ja hem iniciat recentment i que de manera individual podem dur a terme totes i tots, donant com a resultat una millora col·lectiva generalitzada del nostre entorn i del nostre medi. Propostes que han de venir acompanyades d'un impuls ferm i decidit per part de l'Ajuntament per afavorir i possibilitar el compromís individual necessari per a garantir l'èxit col·lectiu. Hem de consolidar la senda ja iniciada en 2015 en les llavors educatives, resolguent qualsevol entrebanc que puga sorgir i continuar amb el suport econòmic que garantisca una educació basada en l'igualtat d'oportunitats i accessible per a totes i tots. Seguirem recolzant, com correspon, les polítiques de benestar social, donant resposta a les diferents necessitats que la població requereix per aconseguir unes òptimes condicions de vida. Impulsarem les mesures que fomenten l'igualtat entre dones i homes, amb el repte d'aconseguir que la nostra societat
regne el respecte, la llibertat i l'igualtat i sempre ens trobaran front a aquells que puguen defensar tot el contrari, basant-se en idees i propostes ràncies i de tarannà feixista, homòfob i gens democràtic. Continuarem amb el foment i suport de tot tipus d'activitat, ja siga cultural, lúdica, festiva, esportiva o ambiental, sempre respectant el nostre entorn i que consolide els nostres costums i que obriga nous horitzons. Tampoc escatimarem esforços i recursos per promoure, defensar i difondre la nostra llengua, el valencià, ara que cada dia s'escolten més discursos amenaçadors a la nostra identitat com a poble. Les llengües són cultura i cuna de coneixement i cap està per damunt de l'altre. La reorganització, millora i reutilització dels diferents espais municipals també són un objectiu en aquesta nova legislatura per a posar a disposició de totes i tots d'uns edificis dignes on poder realitzar les diferents i múltiples activitats ja existents i donar cabuda a noves que es puguen generar. Per acabar, no defallirem en seguir gestionant i administrant els recursos municipals de la millor manera, com ja hem demostrat els darrers 4 anys, amb l'objectiu de garantir els millors serveis possibles per a la nostra població i aconseguir una reducció dels diferents impostos per a que els bons resultats obtinguts com a fruit d'una gestió sèria, responsable i eficaç no sols tinga efecte en les arques municipals, sinó també en les butxaques dels nostres veïns. En definitiva, som conscients de la responsabilitat que avui assolim com a equip de govern. Tenim clar els nostres reptes i els objectius que volem assolir i per això que demanem i esperem la participació i implicació de totes i tots, com així hem sentit en la passada legislatura. Per acabar, el 2015 una persona, per a mi admirada, em va dir que per a ser un bon alcalde m'havia de preguntar a mi mateix què podia fer per millorar el meu poble i si estava dispost a esforçar-me i lluitar per aconseguir el propòsit. De tot cor, amb humilitat i conscient del significat i rellevància del seu consell, espere estar a l'altura d'aquelles sàvies i compromeses paraules del meu estimat i recordat Joan Barberà i Martínez. Moltes gràcies i a seguir tots junts fent poble. Bon dia. Pues bueno, pues hem arribat al final d'esta sessió, en què hem pres possessió tota la corporació municipal. Espero i desitge que treballem tots per al nostre poble, que és el que tots sempre hem buscat i sempre pretenem. I nada, moltes gràcies per acompanyar-nos i a seguir fent poble. Així que donem per alçar la sessió. Moltes gràcies.